Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Tenim moltes coses que explicar, algunes de bones, però d'altres dolentes, realment nefastes, podríem dir. I és que si hem de destacar una notícia al cap de setmana, hem de parlar del descens del Club Deportiu Terrassa d'Hoquei, del conjunt masculí de les Pedritxes, que baixa de categoria després de perdre aquest dissabte davant el Complutense. Podria ser un final esperat, però sempre teníem aquella esperança de que el conjunt de Barrachina aconseguís el miracle. No va ser així, d'això en parlarem molt més amb els nostres companys, l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, bona nit. Hola, bona nit. Gràcies per estar amb nosaltres. Era una notícia que no esperàvem, que no voldríem donar, però finalment s'ha donat. Començarem parlant avui d'hoquei, repassarem els resultats de la jornada i també com queda la classificació d'aquesta divisió d'honor masculina d'hoquei herba. Anem a fer un repàs als resultats del cap de setmana, aquest cap de setmana, jornada doble. Són aquests els resultats: Club Deportiu Terrassa 2, Complutense 4, Atlètic 10, Barroques 0, Polo 5, Taburiente 0, Pozuelo 3, Atlético San Sebastián 3, Junior 1, Egara 2 i Club de Campo 9, Tenis 1. L'altre partit, els partits disputats diumenge: Club Deportiu Terrassa 3, Barroques 4, Atlètic 3, Complutense 0, Polo 1, Egara 2, Pozuelo 1, Tenis 3, Junior 2, Taburiente 0 i Club de Campo 6, Atlético San Sebastián 2. La classificació encapçalada per el Polo amb 38 punts, segon el Club de Campo amb 37, tercer és l'Egara amb 35 punts i quart l'Atlètic amb 33. A la part baixa, doncs, penúltima el Pozuelo amb 8 i aquesta última posició del Club Deportiu Terrassa amb 6 punts. Veurem imatges, home, dramàtiques tampoc, però sí que imatges que no agraden veure. La desolació del conjunt de les Pedritxes després de, doncs, vaja, estar sempre en aquesta màxima categoria, i la veritat és que almenys els darrers anys fa mal veure aquestes imatges, Joan. Sí, pràcticament amb 20 anys en la màxima categoria i teníem aquesta esperança que poguessin guanyar els dos partits, tant la de dissabte com diumenge. No hi havia consol, aquí veiem Oriol Bach doncs plorant a acabar aquest partit contra el Complutense, no només sí. L'Oriol, sinó una sèrie de jugadors que no podien doncs amagar aquesta tristor després de saber que havien perdut la categoria. Com diem, tenien l'esperança de que el Terrassa guanyés dissabte i també diumenge, encara doncs, jugar-s'ho tot en l'últim partit del proper diumenge al camp de la Gara. No ha estat així. Finalment, el Terrassa segurament li va poder la pressió, tot i que va començar molt bé amb aquest gol de Rol Artigas als 3 minuts. És a dir, començava molt bé, molt endollat el conjunt de Marc Barrachina, però el Complutense és un aquest equip veterà, que sap jugar aquest tipus de partit, i Martín Rodríguez va aconseguir donar la volta al marcador amb dos gols abans del descans. A l'inici del segon temps, Jorge Fernández aconseguia l'1-3 pel Complutense. Semblava que tot quedava aquí, quedava el partit encarregat pels madrilenys, però Joan Elias donava una mínima esperança amb aquest 2-3, necessitava dos gols al Terrassa, i quan més atacàvem doncs va arribar aquest estroc favorable a la Complu, transformat per Víctor Sojo, que anotava, aconseguia aquest 2-4 definitiu, i doncs feia que el Terrassa fos nou equip de la divisió d'honor B. Una Terrassa que, si hem de destacar alguna cosa, és la joventut, un equip que possiblement li ha faltat temps per consolidar-se la categoria per a aquest equip tan jove. Van marxar molts jugadors també, jugadors importants. Li han passat moltes coses. Sí, a més, a principi de temporada van tindre molts problemes de lesions, sí, de jugadors que no hi eren, i això passa factura, no? I clar, voler solucionar-ho tot amb dos partits és complicat, és difícil, no? Fins i tot jo diria que en el partit, o sigui, el Terrassa va tindre les seves opcions, però potser va haver-hi moments que podia més el cor que el cap, no? I això també els hi va passar factura, no? Però no es va perdre, o sigui, en aquest cas, o es va guanyar el descens en aquest partit, ni molt menys, o sigui que és un cúmul de tota la temporada. El més important és que aquests jugadors es van curtint en la màxima categoria de cara en un futur,
ara han de jugar a la divisió. No, és un equip molt jove, que es pot refer. Aquests jugadors tan joves... I jo... La llàstima és que no és el mateix curtir-te i agafar experiència a la màxima categoria, però bueno... Però bueno, jo penso que és un seriós candidat si continua la mateixa estructura perquè l'any que ve tornin a pujar de categoria. Quan parlem a vegades de fiascos, o si més no, de no complir objectius, amb un equip com aquest no es pot jutjar tant, no? És a dir, un equip que firma jugadors, que busca jugadors, que fa apostes importants, a vegades econòmiques fins i tot, i que no aconsegueixin objectius, això sí que pot ser... És que hem de tindre molt clar que... Un fiasco, però no és el cas, no? Que la situació econòmica dels clubs també, d'alguna manera, ha fet que, bueno, comentàvem, no?, que jugadors importants hagin marxat, no?, perquè tenen ofertes d'uns altres clubs, no?, i això també minva molt el potencial dels equips. Només cal veure la classificació, els dos primers, eh? Sí que és una lliga regular, després hi ha un play-off, però Polo, Club de Campo, eh? Els dos primers. Això aquí es nota un canvi, eh, ja? Sí, bueno, però jo confio molt, sobretot, vaja, l'experiència de l'Atlètic, això no ho pot negar ningú, i també la de la Gara, vull dir que com a clubs experimentats, i jo fins i tot diria que la Gara arriba molt bé a aquest play-off. Atenció amb la Gara, que possiblement era el que no entrava amb les travesses, i jo en aquest moment penso que és un seriós aspirant a guanyar el títol. Després parlem de la Gara i de l'Atlètic. Anem a escoltar protagonistes d'aquest que vam tenir dissabte a les Pedritxes. Escoltem el tècnic, Marc Barrachina, també a Oriol Bach i el president, a Santi Santana, que ens deien això. Jo crec que ara és un moment d'estar junts, de pair una mica, i després d'aquí unes setmanes amb tranquil·litat analitzarem i, com sempre hem fet els últims anys, agafarem forces per seguir endavant, per tornar el més ràpid possible a dalt, i això és el que farem. És un equip molt jove, molt recorregut, una experiència més per seguir creixent. Ens hem trobat amb una continuïtat d'entrebancs, de coses que no ens han permès entrar mai en una dinàmica regular, que no ens han permès mai entrar en una dinàmica sobretot positiva, de bons resultats, que ens sortissin les coses. Quan començaven a sortir trobàvem alguna lesió o algun mal resultat. Està clar que aquest any l'equip potser era excessivament jove, vam perdre figures claus, ja no només potser, ja no parlant de l'any passat, sinó inclús d'abans, de gent que sabia suportar l'equip, i aquest any els més grans tenim 23, 24 anys, i estem sumant molts juvenils, molta gent que ens ajuda molt, però està clar que el pes de l'equip en aquest tipus de partits necessitàvem una miqueta més i no hem pogut aconseguir-ho. Primer, aquest genís, agrair l'esforç que han fet tota la temporada dels jugadors fins a l'últim moment, fins avui, el partit d'avui, i això és molt important, el seu compromís, la implicació, i per tant repeteixo l'agraïment per l'esforç que han fet, i la gent que els ha recolzat, i bé, per un equip molt jove, possiblement també ha tingut manca d'experiència en algun moment, però per un altre, el més important per tots nosaltres és el potencial que té aquest equip jove i els que venen per darrere, que això farà que segur que tornem aviat a jugar a hockey d'elit. Sense anar més enllà, cal dir que el porter era del juvenil, amb 16 anys, i que va fer un partit excepcional, va fer unes aturades magnífiques. Per això dic que sí, es manté l'estructura. Hi ha una imatge, just al principi quan hem punxat les imatges que es veia en tots els jugadors abatuts, es veia la imatge del porter i es veia aquesta joventut. Sí, no té 16 anys. És a dir, que els més veterans, 23, 24 anys... Clar, és que es va quedar sense porters, al Terrassa també. Vull dir que són molts hàndicaps tots plegats en una mateixa temporada. Parlem també i veiem imatges també de la Gara i de l'Atlètic, dels seus respectius partits, Joan, amb un, entre altres, resultats molt bo, abans ho dèieu, aquesta victòria de la Gara al camp del Polo. Sí, sí, dissabte, aquestes imatges del partit al camp del Júnior, 1-2, potser algú pensa que va ser un partit equilibrat, de fet la Gara podria haver golejat el Júnior, d'aquí en refermo a les imatges de l'Àngel, que la Gara arriba molt bé a aquesta recta final. Van marcar dissabte Guillem Fustagueras i Marc García Chicote al camp del Júnior. Dic, van anar 0-2 al descans i van tenir oportunitats de golejar tant a la primera com a la segona meitat, però finalment un gol d'Edu Garriga, aquest de penal corna, va fer que fins al final no poguessin donar el partit per guanyar tant la Gara. El diumenge, al camp del Polo, s'avançava el conjunt barceloní amb un gol d'Àlex Casasalles, però Eduard Bosch aconseguia l'empat a 1, un minut després, i ja en el segon temps, de nou Guillem Fustagueras, en el minut 67, aconseguia l'1-2 pel conjunt de Ramon Rius. L'Atlètic ho va tenir més fàcil, dissabte va golejar 10-0 al Barrocas, que jo crec que Barrocas anava escoltant el que estava passant a les Pedritxes i es va deixar anar, 10-0, amb més amb
jugadors que van descansar després de l'Ea Kela, com és el cas del Sergi Enrique, com és el cas de l'Iñaki Freixa, amb debuts de jugadors del Vallès amb l'Atlètic en aquest partit. De fet, un partit molt plàcid, i diumenge també 3-0, victòria dels de Roger Pallarols, que qui és el més important d'aquesta última jornada, ja se sap des de fa moltes setmanes el playoff, però s'ha de saber l'ordre, perquè l'Atlètic, si guanya l'últim partit i perd la Gara, li podia treure el tercer lloc. Si la Gara guanya i el Club de Campo perd, li podria treure el segon lloc al Club de Campo. I si el Club de Campo guanya i el Polo no puntua a Santander, podria perdre la liderat. Amb la qual cosa, en aquesta última jornada acabarà de definir-se els quatre primers jocs. El que sí que està clar que l'Atlètic tindrà, faci el que faci, el factor camp en contra, perquè acabar segon no podrà acabar segon en el conjunt de Pallarols. Que algun equip ja s'ha manifestat que prefereix fins i tot... Sí, sí, ja hem han arribat rumors d'això. De no començar jugant fora. Sí, sí. La veritat és que anar amb un 1-0, primer jugues al camp del pitjor classificat, després dos a casa, perdre el primer partit, tens una pressió en el segon partit a casa. Clar, és que si tu jugues a casa el primer i el guanyes, després l'altre, tot i que jugui els dos partits a casa, guanyar dos partits seguits és complicat, és complicat. Però bueno, veurem a veure. Anem a deixar la divisió d'honor masculina, parlem de la femenina, repassem també els resultats i la classificació, després repassarem partits del Club Deportiu Terrassa, amb bones notícies en aquest cas. Jornada 21, són aquests els resultats: Sardinero 1, Júnior 5, Reial Societat 2, Polo 0, Agara 1, Sant Pablo Valdeluz 2, Atlètic 2, Club de Campo 6, Taburiente 4, Alcalá 1 i Club Deportiu Terrassa 3, Universitat de Sevilla 1. La classificació liderada per la Reial Societat amb 36 punts, segon el Club de Campo amb 33, tercer el Sant Pablo amb 32, quart el Júnior amb 30. Sisè, setè i vuitè són Agara, Atlètic i Club Deportiu Terrassa respectivament. Equips ja que baixen de categoria, Sardinero i Universitat de Sevilla. I la bona notícia, aquest Club Deportiu Terrassa que aconsegueix la permanència amb aquests 16 punts. Precisament veiem imatges d'aquest Club Deportiu Terrassa, Universitat de Sevilla. Sí, un partit trabat, perquè la veritat és que el Terrassa va fer un bon partit, però segurament li va faltar una miqueta més d'encert en atac per poder-lo resoldre. Al final són aquestes imatges que veiem d'alegria a les files del Terrassa, que va tenir una Universitat de Sevilla que no s'hi jugava res, perquè ja fa mesos que ha baixat de categoria el conjunt andalús. S'avançava al Terrassa amb un gol en pròpia porteria de Lucía González, era el minut 7, en la qual cosa se li posava de cara al partit el conjunt d'Alejandro Ayabarrena, però Ana Martínez, amb aquesta jugada lluita d'anar a buscar la bola, va aconseguir l'empat, però abans del descans Marta Folk aconseguia el 2-1 pel Club Deportiu Terrassa. Un estoc fallat per Xantal Ginés, tan sols una de les numeroses ocasions perdudes en atac del Terrassa, però finalment Sílvia Gavarró, ja a 5 minuts pel final, aconseguia aquest 3-1 definitiu que dona aquesta permanència al Terrassa, que jugarà l'últim partit al camp de l'Alcalà i que ja està pensant en aquesta Copa de la Reina, que segurament que és un torneig que tothom té en ment. Pel que fa als altres dos equips, ja l'hem vist, l'Atlètic va perdre contra el Club de Campo i la Gara va perdre contra el Sant Pablo Valdeluz, amb dos equips de zona de playoff. Recordem que el playoff ja està també definit amb els dos equips madrilenys, la Real Societat i l'únic equip català classificat pel playoff, el Júnior. Tenim una molt bona temporada a les santcugatenques. Doncs precisament per parlar d'aquest partit, d'aquesta permanència, dos protagonistes, Sílvia Gavarró, una de les golejadores, i també el seu tècnic, Alejandro Ayabarrena, que deien això. En línia general sí, tot i que és evident que vam començar molt bé guanyant el Campionat de Catalunya, però jo penso que la valoració general de la Lliga és molt positiva, perquè l'objectiu també era fer créixer aquest equip, que totes agaféssim experiència. Jo penso que aquest objectiu s'ha complert. Hem agafat minuts totes, hem agafat experiència unes les altres i ens hem anat coneixent, i això penso que és el millor i el més positiu que podem treure. Bueno, al día de hoy yo creo que fuimos muy irregulares, ¿no? Empezamos muy bien, tuvimos una Copa de Cataluña muy buena, con el éxito, ¿no? Y después tuvimos distintas circunstancias durante la competición que nos llevó a estar aquí sufriendo, pendiendo de un hilo. Tuvimos partidos muy buenos, partidos no tan buenos, y eso hace que te condiciones, ¿no? Pero el objetivo primero de este año era formar este grupo, darle estabilidad, darle competencia, darle experiencia, y yo creo que así se aprende, ¿no? Indudablemente, bajo presión no aprendes
con la tranquilidad que podrías aprender jugando, pero hacemos de niñas a mujer, ¿no?, a muchas de estas chicas a nivel deportivo que conforman la plantilla, ¿no? Doncs llàstima, una calç i una sorra pel conjunt de les Pedritxes. Deixem a l'hoquei anar a parlar de futbol, parlem de la tercera divisió, repassem resultats i classificació. Bones notícies pel Terrassa, continua aquesta lluita per entrar entre els quatre primers. Els resultats de la jornada: Terrassa 3, Balaguer 1, Palamós 1, Vic 2, Castelldefels 1, Olot 0, Manlleu 1, Poble Mafumet 0, Sant Boià 1, Europa 1, Vilafranca 0, Rapitenca 2, Figueres 3, Vilassar 1, Cornellà 4, Rubí 0, Gavà 1, Júpiter 0 i Muntanyesa 1, Gramenet 1. Classificació: líder, l'Olot, amb 66 punts, segon el Cornellà amb 64, els mateixos que l'Europa, que és tercer. Una vegada més, lluita per aquesta quarta posició, amb Manlleu amb 51, Terrassa i Figueres amb 47. A la part baixa, Júpiter, Vic, amb 26 punts. Alcoé, el Balaguer, el rival precisament del Terrassa, amb 24 punts. Amb aquests 47, el Terrassa es col·loca a 4 punts. Es manté a 4 punts. Cinquè a la classificació, aquesta lluita amb el Manlleu, amb un partit, Àngel, que molt bo, pel que he pogut llegir, sentir i veure, no va ser el millor, el resultat. Jo crec que potser va ser, no diré, o sí, el pitjor del que s'ha vist a l'Estadi Olímpic, no? El rival era molt feble, també, però tot i així se li va complicar el Terrassa amb el primer gol del Balaguer, i després, o sigui, no sé si es va encomanar del joc del Balaguer, que bueno, fins al final el Terrassa no va poder ratificar la victòria. El millor, el resultat, els 3 punts. El de més, passar pàgina i pensar ja en el proper partit davant de la Muntanyesa. Passa que aquests partits també s'han de guanyar. Clar, per això, de la manera que sigui. No? Clar, estem parlant possiblement del que es va perdre a Santa Coloma i del que es va perdre amb l'últim partit a casa davant del Palamós, i estaríem parlant d'un Terrassa amb els mateixos punts. Col del Bagué. Sí, el gol de Sergi. Sí, sí, una... De fet, el Terrassa va estar molt imprecís en defensa en els primers minuts. És que tampoc no va tindre molta feina en defensa, tampoc no li va donar molta feina al Balaguer, però bueno, potser van sortir, no diré confiats, no?, però una mica sí, relaxats, no?, amb falta d'intensitat, que això acostuma a passar molt. Amb sessions a Miguel Ángel, que també li va complicar, sí, la vida. Que... I d'això es queixa precisament el tècnic, no?, que l'equip té que millorar molt i molt per si arriba la possibilitat de jugar al playoff. I sembla que... Sí, és que en un playoff t'agafes un partit com aquest i te'n vas a casa amb 3. Sí, els hi costa, però bueno... Aquesta és la jugada de l'empat. L'empat de Carles Montoro, assistència de Pugui a Roca i Roca a Montoro. El gol també té tela, el gol de Falco Balaguer. Perquè Pugui es pot dir que està recuperant a poc el seu nivell, després està apagadot uns quants mesos. Sí, jo diria que està millor, en aquests últims partits està millor. Potser ahir fins i tot va ser dels més destacats, no? Jo penso que és una peça molt important per aquest equip, perquè experiència, qualitat, en fi, tot el que pot aportar aquest jugador és molt important. Veiem imatges ja de la segona. Amb aquesta jugada que va significar el 2-1. Centrada de Pugui, toca amb la mà Joel. No toca, no, és que... Toca innocentment. La refusa. I després es queixa. I després veu que això li significaria la segona groga, en la qual cosa vermella, i es quedava amb 10 al Balaguer en el primer minut del segon temps. En la qual cosa això ho havia d'aprofitar el Terrassa. I l'especialista, o almenys... Molt innocent, molt innocent. Almenys qui s'encarrega d'ençar les penes màximes, aquí, potser... En suspens. En suspens final, pugui aconseguir el 2-1 pel Terrassa. I aquí veiem imatges d'atac constants del Terrassa, que va tenir Marc Vilajosana, diferents arribades en què el Terrassa va poder sentenciar el partit, tot i que aquest tercer gol es va fer esperar fins al minut 90, quan pràcticament ja traien la cartonina dels minuts afegits. Aquí veiem aquestes jugades que dèiem de sessions a Miguel Ángel, tant a la primera com al segon temps, però ja dic, al final el gol arribaria en el minut 90. Aquí veiem, bueno, també l'experiència de Miguel Ángel, sí, també... No, un cop que es va donar, però bueno, sense importància. Al final, a més, dos expulsats, un jugador del Balaguer i sí, el sí, tècnic. Va acabar amb 9 al Balaguer. Sí, sobre el doble targeta, un altre jugador, en aquest cas no recordo el nom, però va acabar amb 9. Sí, l'altre jugador expulsat va ser...
Juanjo Tenorio. No, Isaac Solanas. El Juanjo Tenorio és el tècnic. Isaac Solanas. Isaac, sí, sí, Isaac amb el minut 90, i primer va ser Rubén Egea, amb la vermella, i després Isaac que va veure la segona. 89, els dos. Sí, i Juanjo Tenorio, que també va ser expulsat. El tècnic. Veurem d'aquí poc, quan aquí vem intentades d'arribar del Balaguer, on aquí doncs Miguel Ángel doncs sortint, anticipant-se als davanters lleidatans, i d'aquí poc ja veurem aquest gol que va significar, que és aquest. Just quan quedaven 3 minuts. Aquí l'arribada de Carles Montoro, cedeix a Sergio Montero, que aconsegueix en el 90 aquest 3-1 definitiu, donant aquesta tranquil·litat. Per cert, que maquilla molt bé el resultat. Maquilla. Assistència a l'estadi? Els de sempre. Jornada econòmica... Els de sempre, els 500. Els de sempre i un més. Sí, més o menys els de sempre. Bueno, en aquest cas, un més perquè hi havia l'alcalde. També. Perquè em sembla que era la primera vegada que... Vaja, que jo recordi... Com a alcalde, possiblement sí. Com a alcalde, sí. Després diguin, home, va anar amb jornada econòmica. Bueno, l'anècdota va ser que quan Jesús Fernández volia accedir a les instal·lacions va tindre que passar per la guixeta i pagar, Ah, sí? Sí. Perquè hi havia personal nou a la guixeta i li van dir que tenia que pagar. No el van reconèixer. Predicar amb l'exemple. D'això se'n diu predicar amb l'exemple. A més, diu que acostuma a pagar quan hi ha jornada econòmica, sempre paga. Doncs això diu molt. Anem a escoltar el tècnic del Terrassa, a Miqui Carrillo. Era un partit molt important per nosaltres, que podíem ficar i que si no era tallar la manlleva que era posant-se aquí 5ens i l'equip penso que ha sortit bé i pensava al principi, semblava que seria fàcil, però el futbol no és fàcil, el futbol si és fàcil s'ha d'arribar, s'ha de ficar gol i la primera que han arribat, defensiu, ens fiquen gol i ja entren les presses, els nervis, el que semblava molt fàcil es converteix en complicat. I l'equip no ha estat ni suelto ni concentrat moltes vegades ni jugant bé, però ja et dic, cada partit és una història, portem dos partits dolents tots, encara ens sumen 4 punts i esperem que l'equip torni a jugar al nivell de fa 2 setmanes i que el diumenge al camp del Montesa competeixi. Si fallem, anirà la temporada a Norris, perquè estem en el moment més important de la temporada i hem de competir com fa 2 setmanes, que penso que estàvem a un nivell altíssim de tot. Hem baixat amb aquest nivell, esperem que ratificaran durant la setmana i continuar. Doncs això és el que proper rival del Terrassa, Muntanyesa. Sí, serà un partit molt especial, durant la setmana en parlarem, evidentment, per Miqui Carrillo, perquè després de moltes temporades... No les diguis, no les diguis, perquè, mira, vull formular una pregunta. Si algú vol guanyar un massatge de franc al centre Reactiva't, ubicat a la plaça Nova, a Vapor Gran, doncs... Escolta'm, només heu de respondre la pregunta que formulem aquesta setmana. Quantes temporades va estar a l'actual tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo, a les files de la Muntanyesa, el proper rival del Terrassa? Podem donar una pista. Bueno, però que no sigui fàcil la pista. De 1 a 10. Carai, de 1 a 10. Quantes temporades va ser-hi? Doncs poden entrar al Facebook de Canal Terrassa i respondre aquesta pregunta. Temporades que va estar Carrillo al club de la Muntanyesa, el proper rival del Terrassa. El resultat el direm la propera setmana, com sempre. Un bon massatge al centre Reactiva't, al Vapor Gran. Repassem Primera Catalana, resultats i classificació. Són aquests els resultats de la jornada. Sant Cugat 1, Mollet 1, Gramenet 0, Guíxols 3, Avià 2, Ripollet 3, Sant Cristòbal 1, Lloret 1, Granollers 1, La Jonquera 1, Peralada 0, Masnou 0, Montcada 0, Cerdanyola 2, Sant Quirze 3, Vilassar de Dalt 3 i Horta 1, Farners 1. Líder, el Cerdanyola, com no, amb 56 punts. Segon, l'Horta, amb 45. Tercer, el Masnou, amb 43. El Sant Cristòbal és 12è, amb 31 punts. A la part baixa, Sant Quirze, Granollers, Gramenet B i Ripollet, que és el cuer, amb 23 punts. Anem ràpidament a veure aquest empat del Sant Cristòbal davant el Lloret. Un puntet, un punt important. Potser sap a poc. Sí, perquè tal com està la classificació és evident que cal sumar de 3 en 3, no? Perquè, repeteixo el que he dit durant moltes setmanes, aquesta Primera Catalana està... que fa por, eh? O sigui, que està a 2 punts... Ha de lluitar fins al final. Sí, fins al final això no es decidirà, no?
Partit de moltes targetes, fins a 10 es van veure al Municipal... Va ser un partit calentó, vaja. Calentó, sí, sí. A més, dos equips que estan a aquesta part baixa, lluitant per allunyar-se dels jocs de descens, el Lloret per sobre del Sant Cristóbal, i aquí veiem com va haver-hi més d'una... Picabaralla. Sí, picabaralla entre jugadors, també amb targetes a les banquetes. Bé, en definitiva, 1-1... Intercanvi d'impressions, vaja. Sí. Amb gol d'aquest jugador que ha saltat del Lloret... un mal somni, Nua. Sí, Nua Marón Crubali. Un mal somni. Va marcar el 0-1 al minut 20. Bon jugador, Àngel. Bon jugador. Sobretot valent, físic, i és primet, però entra totes, de cap les toca totes. Vull dir, per mi va ser el més destacat del partit. I en el minut 33, el Pichichi, o almenys el davanter centre del Sant Cristóbal, Rubén Soler, aconseguia... el 1-1 pels de Rafa Bermejo, un punt potser insuficient, però s'ha d'anar sumant. Amb una darrera jugada, amb un gol anul·lat però fora de joc, que dona la sensació que possiblement per molt poc Jordi Hernández estava fora de joc. I a pensar ja en el proper partit, perquè aquí sí que no es pot fallar. Què és? El camp del Coet, del Ripollet. O sigui que a Ripollet es té que sumar, sigui com sigui, i de 3 en 3. Per acabar, vull parlar una mica de waterpolo i, home, no canvia la història, victòria de l'Atlètic Barceloneta davant la Comunitat de Ciutat Terrassa. La notícia potser és que per poc. Sí, 12-8 va ser el resultat final. Aquí veiem imatges d'aquest partit disputat a la piscina de Sant Sebastià. Clar, diran 12-8, bé, però és que el Terrassa empatava a 8 a falta de 4 minuts del final, és a dir, va estar lluitant per la victòria, però un parcial de 4-0 del conjunt de Santi Fernández va acabant sent definitiu. La veritat és que la Soneta ja està intractable, no ha perdut cap punt al llarg de la temporada. Aquesta és la penúltima, és a dir, la setmana que ve jugar l'última jornada i ja començaran els play-offs. I el Terrassa, que acabarà tercer, faci el que faci en la darrera jornada, en la qual cosa veurem quin serà el rival dels de Dani Nart, en la qual cosa de moment evitaran a Barcelona i Sabadell, però probablement se'ls trobarà més endavant si acaben passant les eliminatòries. Per cert, tinc en consta que l'arbitratge va perjudicar molt clarament el Terrassa en moltes jugades puntuals. En consta no, has arribat dient un robo. Xiular Sant Sebastià a la piscina de Sant Sebastià, deu ser amb Santi Fernández allà a sobre dels... Jo crec que el Barceloneta no necessita recolzament. No, si no, han marcat 280 gols després de 21 partits, home, no està malament, no? Àngel, Joan, gràcies per estar amb nosaltres una setmana més. Tornem la propera setmana aquí a Canal Terrassa Vallès. A la jornada, que vagi bé, bona setmana. Sí.